única via de solució seriosa en els grans problemes ambientals era les tres P's, el model de les tres P's, és a dir, el partenariat públic-privat, és a dir, sense renunciar a les formes més o menys públiques o les privades separadament. El futur ja passa per aliances importants de la responsabilitat social corporativa, però sobretot a partir de formulacions d'implicació al capital privat amb la inversió pública. I és innegable que qualsevol projecte seriós ha de passar per una nova aliança, que ja hi ha exemples per fortuna, però sense pudor, claríssimament, de l'acadèmia, la ciència i el món empresarial, el món privat, claríssim, és a dir, un consens absolut. Va ser la gran divisa de l'Assemblea d'aquest enguany, a UNESCO París. No? A mi sempre m'ha interessat el pionerisme, és a dir, sempre, és una cosa una mica d'insubmissió personal, és a dir, d'innovar, realment, aquell principi d'Einstein, que diu, si no vols dir sempre el mateix, fes les coses diferents, diguem-ne, no? Aquest principi einsteinià que m'encanta, o sigui, sense abdicar mai del rigor ni del mètode científic, però intentar, a partir dels models, fer aportació. Clar, això porta sempre un cert desgast, perquè si un se situa en una línia de pionerisme, l'aversió és assegurada, perquè el no aplicar models establerts i intentar obrir camins nous des del rigor, efectivament, sempre té d'atracció i té uns costos, però això també és estimulant per un investigador, no? I efectivament això ha estat el meu gran interès. En un camp que ja el vèiem a venir, ara efectivament és impensable una societat que no estigui preocupada per aquest tema, però efectivament als anys 70, al principi de tot, era molt difícil que la gent en general estigués atenta en aquesta perspectiva, no? I efectivament era obrir camins. I em vaig alarmar de molt jove, però quan vaig veure el riu, diguem-ne, del meu poble, on ens havíem banyat, on hi havíem passat tantes tardes, era l'espai lúdic dels joves, en aquest cas del riu Tordera, de la Tordera, i bueno, un espai magnífic, diguem-ne, no? on s'havia desenvolupat la vida, diguem-ne, no? I de cop, un bon dia va començar a baixar les aigües completament fosques i canviades de color. En principi, fins i tot com a bons infants, ens feia il·lusió veure que un dia el riu baixés vermell, baixés fosc dels abocaments que hi havia, especialment de la indústria dels tints. Però llavors, quan vàrem veure que els horts i els camps dels nostres pares, les plantes morien i els peixos quedaven de panxa en l'aire, i vam veure la darrera llúdria, en aquest cas la Tordera, la veritat és que personalment, tot i que era molt jove, devia tenir 14 o 15 anys, em vaig començar a alarmar i vaig dir interiorment que lluitaria perquè això no fos així, una mica en un sentit ètic, diguem-ne, i de compromís cap a un món que no sabies cap on anava i que a més no trobaves comprensió en l'entorn, perquè lògicament en ser una conjuntura nova efectivament no s'havien articulat discursos ni anàlisi, no? Però vam començar efectivament als anys 70, sí. Però de manera, en el món industrial, jo vaig obrir els ulls fa també bastants anys a Canadà, en el Congrés Mundial de Conservació de la Natura, a Canadà, que aplegava uns 4.000 experts en temes de gestió dels recursos naturals, a Canadà, a Montreal. I, de fet, és el congrés més important cada 4 anys, és UICN, la Unió Internacional de Conservació de la Natura, convoca a cada 4 anys experts de tot el món per veure una mica diagnosi cap on estem i cap on anem. I em va sorprendre aquell any, perquè el convidat estel·lar, el conferenciant magistral convidat, no va ser un científic del món de la conservació, sinó que va ser un industrial. Un industrial que havia publicat un parell d'obres importants als Estats Units, que treballava a Silicon Valley. I em va impressionar, perquè normalment, clar, esperaves un gurú del teu món, i escolta, un industrial relativament jove, d'uns 40 i escaig d'anys,
i va fer una conferència increïble, en què deia cura industrial competitiu, diguem de futur, no que miri enrere, sinó que miri endavant, si no es comprometia amb el medi ambient, si era pol·luant, si pol·luava, si contaminava, en realitat ja no tan sols no era solidari amb la societat, sinó que era un mal industrial. Per què? Era un mal baratador. A part que allò que llançava els rius a l'atmosfera era una externalitat negativa que abocava cap a la societat. A part que això, aquesta externalitat, per tant, era així mateix, però sobretot era un mal baratador de recursos per ell. O sigui, tot allò que llançava en el riu en forma de líquid, tot allò que llançava en forma a nivell atmosfèric, doncs en realitat era un mal baratador, era un mal industrial, no estava lluny del que és la producció competitiva, que és la producció neta, diguem-ne, no? I clar, vaig obrir els ulls com taronges, efectivament, i és això, no? I en moments, jo crec que el sector industrial i el sector productiu competitiu no pot abdicar d'aquesta dimensió, diguem-ne, de la sostenibilitat. I recordo, no fa pas molt, un industrial català que li tinc admiracions, coneixement de fa molts anys, que és el Miquel Torres, un vinater notori, rellevant a nivell, jo conec les vinyes a Califòrnia, a Xile, fa molt poc d'això, amb una sobretaula que fèiem. Jo em vaig convertir l'ambientalisme seriós i el sostenibilisme no a partir de cap formulació econòmica complexa ni cap canvi d'actitud intel·lectual, simplement pensant en els meus nets. És un moment tan senzill, és a dir, que un industrial competitiu amb discurs argumenti que el que l'ha convertit, la seva caiguda del cavall com Sant Pau, la fa simplement pensant en els seus nets, és a dir, pensant no en la immediatesa a la curta, sinó realment pensant en el futur dels nets. Ho trobo d'una bellesa sensacional, i no des d'una posició marginal, utòpica, no. Llavors, aquesta coherència amb la producció i el respecte amb el medi, en definitiva, és el nostre escenari existencial, no és una qüestió m'agrada més, m'agrada menys, no? És el nostre escenari vital, diguem-ne, no? Per tant, és clau. Hi ha molta reticència. Quan parleu del món empresarial, jo veig que el món acadèmic i una fracció de la societat civil és molt reticent. Jo crec que és un tema que, personalment, jo opino que és un tema de comunicació difícil, perquè hi ha una hostilitat al terme empresari, en determinats sectors, que jo, que no sóc gens suspecte de tenir cap interès personal, vaja, i més públicament, en fi, no m'he estat de manifestar-ho, però jo trobo que és una cosa desproporcionada. Aquesta exigeració, no?, d'aquesta animadversió tan forta, sobretot en alguns sectors, Jo recordo que fa uns 3 o 4 anys la consellera d'Ensenyament, la Rigau, va intentar que en els currícula de bàsica s'introduís a socials el concepte d'empresari. I no va ser acceptat pels claustres. És a dir, no podies parlar dels poetes medievals o de l'atomisme nuclear, però no podies dir d'això, perquè jo crec que és una cosa francament, a mi em sorprèn aquesta cosa tan anòmala, diguem-ne, no? Jo crec que aquí algú no s'explica bé. Hi ha un principi de Paul Ehrlich, que Ehrlich és un dels científics més rellevants del planeta, van donar el Premi Ciutat de Barcelona fa un parell d'anys, és realment una persona ben allunyada de posicions, diguem-ne, no contrastades, no? I aquest principi que estableix, que ell diu l'efecte fogarada. Quan algú des de la ciència, o des de la pretesa ciència, o des de la divulgació, espanta, el destinatari posa en marxa un mecanisme de defensa que és que desconnecta. És a dir, la comunicació catastrofista no produeix cap efecte. És a dir, el destinatari mira cap a l'altre costat. I això és l'efecte fogarada. És a dir, l'única manera, segurament, desitjable per superar la crisi és a partir del coneixement. A partir del coneixement no perdó l'alarma. És un context que és enormement preocupant,
però la por i l'espant en comunicació és fatal. Per això circula, i circula fins i tot a les escoles. Els mestres, com sempre, amb tant de bona fe, que estan disposats a col·laborar en les causes més justes, no és estrany, no tots, però que els nens no els diguin que si no són bons ambientalment, no li diuen que vindrà l'home del sac o que vindrà en rosega cebes, sinó que no tindran planeta. Això es diu, es parla contrariament de la destrucció del planeta. Recicla, perquè això és una barbaritat en termes de comunicació i en termes d'educació. Per mi és espantar. L'antídot en això és superar el tòpic i substituir-lo pel coneixement. Aquest és el principi. El tòpic és, en qualsevol perspectiva, és el pitjor que hi pot haver. És el que supleix normalment el coneixement. I per tant, els tòpics circulen per tot arreu, la comunicació, la mateixa universitat no se n'escapa. Capacitat per conèixer, per comprendre això. És un principi que el va establir Margalef, que va ser un dels científics més notoris de Catalunya. Ell, una persona ben informada, sempre multiplica informativament. Mal informada, com a mínim, resta. Per tant, capacitat per comprendre. Aquesta és la funció també de la ciència, però sobretot l'important és socialitzar-ho, fer-ho arribar, perquè a vegades la ciència també és un circuit tancat, o pot ser arribar a ser un circuit tancat.